La Cabina, el Festival Valencià de Migmetratges, ja ha finalitzat la seva 8a edició, celebrada des del 5 fins al passat 15 de novembre. Haurem d'esperar un any per tornar a gaudir dels millors migmetratges del moment en versió original. Tilland, de la danesa Maria Grato Sorensen, ha sigut triada millor pel·lícula. Sally viu reclosa en una institució en la qual, junt amb altres adolescents, intenten tractar els seus poders sobrenaturals com si de malalties mentals es tractara. Per una altra banda, Interior, Leader Bar, de James Franco i Travis Matthews, ha obtingut una menció especial, amb una història que explora la llibertat sexual i creativa. En canvi, el Premi del Públic se l'ha emportat Terre Mère, una coproducció franco-senegalesa dirigida per Ali Sow, que conta el viatge del suburbi francès a l'aldea mauritana d'un jove de 20 anys. Allahumma inkana muhsinan bi lutfihi ihsani. Yarun. Garanay wura amen adon maydama. Kon ci kuno ga ko balit. Dal ci nek wonen def ko sotu mo.